Inés Arrimadas té un problema. El seu problema es diu Cayetana Álvarez de Toledo. La residualitat del PP entre els catalans feia pensar a Ciutadans que col·locant Arrimadas com a cap de cartell a les espanyoles, Albert Rivera passaria el rasclet del vot espanyolista a Catalunya i s'enfortiria en la pugna amb Pablo Casado. Arrimadas i Rivera van fer de Ciutadans la primera opció del vot antiindependentista i ja fa temps que han perdut la vergonya a l'hora d'alimentar la confrontació, ja sigui disparant contra TV3 o convertint el Parlament en un plató. Però el PP tampoc tenen manies i estan disposats a fer el que calgui per treure el màxim suc a la campanya. L'única carta que li valia al PP a Catalunya era la de la notorietat. Notorietat aquí per esgarrapar vots a Espanya. I Álvarez de Toledo s'ha posat a la feina. No és estrany, doncs, que tragués el màxim rendiment a l'atenció viscuda a la Universitat Autònoma i tampoc sorprèn que dimarts pensi ser a Berga, on hi governa la CUP i els populars hi tenen votants comptats. Casado i Álvarez de Toledo són, en definitiva, cadells d'Aznar i apliquen la seva fórmula, la confrontació. Aznar, reparat per la nova direcció dels populars, va tornar a Barcelona per fer un míting després d'anys d'absentisme, volgut i forçat. Va complir la seva missió mascreix. Va carregar contra l'independentisme, a qui va atribuir haver inventat el feixisme a Catalunya amb els escamots d'Estat català i les joventuts d'Esquerra Republicana, i avui també d'haver estat responsable de la batassonització de la societat catalana. Aznar, en definitiva, va prendre fractura, i els seus cadells l'observaven amb devoció. Però mentre la dreta va competint per veure qui és més agre, la figura del presidenciable de Pedro Sánchez es va engrandint.